Llonja de palma de matinada. Aquí se subhasta el peix fresc acabat de capturar abans de vendre's a les peixateries. I avui, de nou, hi ha molta de llagosta. De fet, els professionals ens expliquen que de moment la temporada de llagosta està sent excepcional. S'està agafant molta de llagosta. Ara mateix ja passada més de mitja temporada, vull dir, la llagosta la capturant fins a final d'agost, podem dir que devem estar entorn d'un 15% superior a les captures de l'any passat durant la mateixa època. Més quantitat de llagosta i un preu similar al de l'any passat, no molt alt, que poden salvar els números de la flota d'art menor de captura, després d'un inici de temporada magre per culpa dels temporals que han sovintejat i també perquè la gent ha triat sobretot peix barat. Els més barats tenien major demanda i els productes més cars, els productes de gamma mitja i alta, eren, en fi, quedaven més afectats, no, pels preus. Ara, però, creix la demanda, no tan sols de llagosta. En general, el peix car es ven millor. Hi ha bastant de peix avui, el que passa és que el peix d'escat, el peix bo, se cotitza molt, se fa molt car. Encara que n'hi hagi, pues, la gent el paga. Jo ven peix d'aquest car, ja t'he dit que em poso, els carrotjos, això, ara se fan bastant més cara. Però en l'estiu, segons quines coses, són més difícils d'aconseguir perquè hi ha molts restaurants que en consumeixen. En fossos, carrotjos, servioles, no només els restaurants volen peix de gamma alta, també els particulars s'estiren una mica més durant les vacacions.